La violència de gènere és una realitat que ens envolta a totes i a tots com a persones i també com a societat. Per això, des de Compromís, volem coordinar-nos amb tots els agents socials, culturals, polítics, educatius, sanitaris, per crear xarxes, per crear campanyes on puguem triar i puguen valorar i puguen formar-se i puguen sobretot detectar i previndre aquesta xacra. També volem, en la mesura que puguem, crear en el centre de salut una oficina de recepció de persones maltractades, coordinant-nos en la Generalitat i en tots els agents per a trobar que aquesta xacra s'elimina definitivament des de l'arrel. Soc Antoni Martínez Soriano, crec en el canvi en equip, per això vull treballar amb compromís.